I ara, per acabar el lideratges d'avui, toca la secció Empresa en femení, que és l'espai del programa on venim a conèixer dones professionals, directives o empresàries en projectes d'emprenedoria. En aquesta ocasió, de la mà d'Innovaix, la seva directora general, la Natàlia Mir, ens introduirà la Neus Olea, que és directora d'AMS Smart i responsable del Departament Tècnic i Relacions Externes d'Evall a UPM Vol. Benvingudes a totes dues al lideratges, Natàlia i Neus. Natàlia, seguint amb aquest cicle d'entrevistes de dones professionals destacades que heu seleccionat des d'Innovaix, avui, com dèiem, ens acompanyes amb la Neus Olea. Ens la presentes i ens expliques en què esteu col·laborant conjuntament? Bon dia, gràcies, Ariana. Doncs gràcies per ser un cop aquí amb nosaltres. La Neus és una professional, la veritat és que em fa molt feliç presentar-la perquè portem anys treballant juntes, col·laborant, cooperant, no? I sempre ens trobem les mateixes, en els mateixos llocs, dintre d'un món molt ple d'homes, no? Ella té un càrrec directiu i també està participant amb nosaltres en el jurat de l'Innobus i aportant grans idees. Doncs, Neus, a partir d'aquí, de la presentació de la Natàlia, quina és l'activitat i el propòsit d'AMS Smart? Doncs bon dia i gràcies, Ariadna, gràcies, Natàlia. Soc la Neus Olea, com explicàveu, responsable de Relacions Externes i Departament Tècnic a Evall, ho dic per explicar una mica això d'AMS, i directora d'AMS. AMS és una associació tipus clúster d'àmbit estatal d'empreses de mobilitat i entorn sostenible i smart. I neix de la inquietud que hi ha a la patronal del Baix Llobregat i Hospitalet en relació a la indústria, que veiem que, i tot això té molt a veure amb la dona, o sigui, en relació amb la indústria que va perdent pistonada i que creiem que amb els temes de sostenibilitat i de mobilitat sostenible i descarbonització té oportunitats. Llavors creem un clúster que té àmbit estatal perquè no pot tenir-lo mundial, diguéssim, amb àmbit de que les empreses agafin més oportunitats de negoci i es lidera des d'Evall. I jo, com a responsable d'innovació de temes tècnics a Evall, agafo la direcció fa un parell d'anys, no? AMS, amb aquesta visió sempre de buscar oportunitats, el que fa és xarxa, ecosistemes, no? I gràcies a Innovaix treballem molt també amb aquest objectiu de connectar tot el tema de col·laboració entre empreses d'emprenedoria i amb administracions públiques. És molt AMS, l'ADN d'AMS i també el d'Innovaix, no? I, per exemple, amb tot el tema de talent, que també és un problema per a les empreses, també col·laborem molt. A l'Innobus jo trobo que és una experiència que m'encanta, no? Les empreses es poden donar a conèixer i també persones que tenen inquietuds per treballar de quines empreses poden entrar a l'Innobus i visitar-les, que és superimportant. Bueno, una mica, en resum, això és el que estem fent des d'AMS, potenciar la indústria i l'ecosistema industrial, que no només és una empresa industrial, sinó també de serveis i tal, de cara a les oportunitats que dona la sostenibilitat, i fer sobretot aquest treball d'ecosistema, que es connectin entre elles i amb les administracions, perquè tot el tema de sostenibilitat, sense les ciutats involucrades, no hi ha negoci. Col·laboració público-privada també superimportant. Abans totes dues heu mencionat això, no? Que sempre us trobeu les mateixes, o sigui que amb el tema de la dona també s'ha de fer, entenc, un push especial perquè cada vegada hi participin més dones, no? Amb la teva experiència, com veus el futur de la dona en l'entorn professional? Us explicava el tema que ve d'un molt industrial, no? L'associació que dirigeixo, i aquí tenim un problema en general de vocació industrial, tant d'homes com de dones, però sobretot, imagineu-vos ja amb el cas de la dona, no? I la indústria. Avui llegia que em sembla que hi ha és més o menys un 5% de dones amb el que serien les formacions adreçades a Indústria 4.0, les formacions professionals, que són les que tenen una mica, les que creiem que tenen més futur en la mateixa la indústria, no? 5%, poquíssimes dones, però també ens costa fins i tot captar homes. O sigui, la indústria ara mateix comença a canviar, comença a estar millor vista, no? I tenim, jo què sé, unicorns com Wallbox, que està presidint AMS, que fan que estigui una mica millor vista, no? Però està costant molt tot el que són els perfils tecnològics i amb dones encara molt més.